Benvinguts un dia més a la conversa aquesta setmana amb aquestes converses especials dedicades al Carnestoltes. Eh, hem parlat, parlem aquests dies, del de, Carnestoltes de Berga, però a la comarca del Berguedà hi ha un altre gran Carnestoltes, n'hi ha molts més, però volem incidir precisament doncs, amb el de Gironella, eh, que també doncs, aconsegueix eh, transformar aquesta vila eh, eh, gràcies a la perla i a molts actes, l'aconsegueix transformar doncs, això en uns dies de festa i de xerinola. Eh, en parlem ara mateix, aquí a la conversa, amb l'alcalde de Gironella, David Font. Benvingut. Bé, moltes gràcies. Tot a punt pel Carnestoltes? Tot a punt, tot a punt. Un any més ja tots els preparatius previs estan llestos, ara... Uh -huh. Falta la implicació i la participació de la gent i sobretot també que el temps ens acompanyi el màxim possible. Mm. Molt bé. El Carnestoltes de Gironella té un personatge, personatge mm. curiós, eh, que fa una mica de pal de paller, que, que ho anima tot, eh, que arriba, diguem que eh, és el que mana Gironella durant sí. aquests dies, per sí. eh, permís de l'alcalde, mana <laughs> durant aquests dies i que doncs participa de tots els actes. Estem parlant de la perla. Exacte. Eh? Eh, la perla també suposem que serà allò puntual eh, el Carnestoltes dels 2015, no? Suposem que sí, la Perla, com, com dèieu, és, és des de fa molts anys és el personatge que vindria a ser el rei Carnestoltes local i que, com que Junés no és la Perla del Llobregat, doncs què millor doncs, tenir el nostre personatge que es digui la Perla. Uh -huh. I la Perla és la que, quan arriba, doncs, a partir d'aquell moment, tot el poder durant aquests dies de carna, de carnestoltes doncs, passa a ser d'ell i d'ella vaja, de la perla i de tot el seu seguici de personatges que l'acompanyen i l'alcalde queda en un, segon, en un segon pla i per tant l'esperem, esperem que, que arribi un any més d'una manera especial i diferent i que contagiï a tothom d'aquests dies de festa. Mm -hmm. Molt bé, Carles Toltes i Gironella, que eh, comença el dia 12, sí. el dijous, i continua el 13, 14, 15, el 16, fins i tot el dilluns, i després doncs, el, el dimecres de cendre, que clou els actes. Exacte. Oi? exacte. Quin, quins són els que heu previst aquest any? Doncs, eh, com dèieu, el dijous, el dijous a la tarda, que és el dijous llarder, eh, uh, és quan arriba la perla. Llavors aquí la perla i, i la tocada del bolet, que és un personatge que fa un parell d'anys va començar a treure el nas també per pel nostre municipi, que, acaba, que és la parella, diguéssim, de la Perla. I és una noia que ha conegut, diguéssim, i que bueno, fan la seva, la seva història d'amor i que l'any per Carnes Solta ens doncs, es tornen a trobar. I l'arribada serà això, el dijous a la tarda, a les 5, a les 5 concretament, a l'encreuament del carrer Balmes i l'Avinguda Catalunya, i ve a ser doncs, el tret de sortida del Carnestoltes d'enguany i que el complementem amb el que seria la celebració del dijous llarder. Des de fa també un parell d'anys, en aquest cas amb col·laboració amb l'associació de comerciants que ens ofereixen els canceladers i ens ofereixen el tema de, de la botifarra i amb l'associació de gent gran de Gerondella, que són qui ens la, ens la couen, intentem fer un acte diguéssim que permeti almenys mirar-nos de l'espectacle de l'arribada de la Perla i els seus amics amb la panxa plena i a partir d'aquí comencen tots els actes, amb un divendres que per excel·lència és el dia infantil, amb la rua al matí, tant pels carrers de Bassacs com també carrers de Gironella, amb la implicació de les tres escoles de primària i la llar d'infants municipal, també amb la, amb la, amb la tarda amb l'espectacle infantil, que també és directament per la canalla, però també doncs, eh, amb el ball que fan de gala, el casal de la gent gran, doncs, un ball de disfresses per la gent gran. I a partir d'aquí, al doncs, cap de setmana, el dissabte amb la rua i de tarda, on esperem que hi hagi un bon nombre de comparses i carrosses que hi participin, amb, la, amb la, per segon any consecutiu el, el potencial ball nocturn, amb la idea que ja vàrem començar l'any passat, de fer un ball per tots tipus d'edats, tots els gustos, que comença en aquest cas, doncs, amb el amb un ball eh per d'una manera doncs més de ball de saló amb el Jordi Bruc, segueix amb un trio de de versions i acaba la nit amb amb DJ, no? I mm. això és el dissabte, que esperem que sigui una nit animada, i el dilluns es coincideix amb la festa local del municipi, en guany torna a ser festa local el dilluns de carnes soltes, com antigament ho havia ho havia estat, eh, i hem situat el que és la Disco Júnior, que és una discoteca, diguéssim, per aquell públic que encara no té l'edat d'anar a la discoteca, però que també té comença a tenir les seves inquietuds i les ganes de festa. Que és només per tarda, que no poden entrar ni els pares ni les mares, que hi ha un servei de monitoratge que ofereix eh, per monitors per part de l'Ajuntament i que entre els, els nens i nenes de 8 a 14 anys, ja comencen a ser una mica més adolescents, doncs poden ballar i passar-s'ho bé. Mm -hmm. I com dèieu, acabarem el dimecres a Cendra amb, la, amb el comiat de la Perla i els seus amics, que se'ls acomiadarem per, fins a l'any vinent, la processó de, de l'enterrament de la sardina i una sardinada popular que enguany també doncs, eh, és gràcies a la col·laboració dels comerciants de Gironella. Molt bé, actes i activitats per tots. Exacte. Eh? Suposo que procureu això, no? Doncs, sí. Petits, grans, més grans, més petits, tothom tingui doncs, eh, el seu espai dins d'aquest carnestoltes. Eh? Sí, perquè jo crec que el carnestoltes l'ha de poder veure tothom, des, del, des dels més petits que estan a la llar d'infants i que des de la pròpia llar d'infants ja se'ls comenci a inculcar doncs eh, el fet aquest de que participin, de que es disfracin i que, i que participin en les activitats del poble, que ja ho fan durant tota la setmana, de fet eh, ells ja fan el que es diu la setmana boja i per tant cada dia comencen a fer alguna cosa relacionada amb el Carnestoltes mm -hmm. fins als grans, eh, el casal de la gent gran doncs, amb, el, amb el ball, que realment bueno, són gent que, tot que se diu gent gran, són gent gran activa, jo sempre en dic, i que tenen, tenen ganes de participar, d'involucrar-se i sobretot si es pot bueno, fer una bona festa, doncs també ser-hi presents. I entremig, doncs, que els més joves, els de mitjana edat, tots s'hi sentin còmodes, tots s'ho puguin passar bé, ja sigui una cosa o sigui una altra. Molt bé. Uh, eh, parlant de la recuperació del ball de, de dissabte a la sí. nit. Eh, L'any passat es va recuperar, això vol dir que va anar bé. Sí. Aquest any, diguem, l'objectiu suposo que és això, que torni a formar part ja estable de, del calendari de Carnestoltes. No? Sí, doncs, el que havíem fet o s'havia fet uns anys enrere era fer una festa exclusivament pel jovent el divendres a la nit uh -huh. eh, i un altre tipus de festa doncs, eh, no tan enfocada al jovent, el dissabte. Ens trobàvem que eh, les dues, entre cometes, tenien el seu públic, però cap acaba de tenir un, un bon nombre de participants. I a partir d'aquí, l'any passat, vam decidir fer un sol acte on poguéssim aglutinar-hi tot. Els més joves i la gent doncs, que li agrada el, el ball de carnaval o de carnassol habitual. L'any passat van ser més de 300 persones que van entrar en el ball, ah, on allà. estem realment satisfets. A més, fem un ball que, que hi posem un eix temàtic. L'any passat va ser Hollywood i, per tant, no vol dir que tothom hagi d'anar disfressat d'aquesta temàtica, ni molt menys, però sí que intentem donar una, traça, una, una manera de, de poder uh -huh. adornar l'espai. També que els comerciants, que també hi ha un concurs doncs, de, de... de comerços i de comerciants disfressats, doncs es pugui fer el... el el, amb aquesta temàtica, amb aquesta diguéssim, temàtica. I, i aquest any la, la temàtica és els músics stars, és a dir, Molt bé. estrelles de la música, actuals, de fa, dels anys 60, d'abans, de quan es cregui, uh -huh. i a partir d'aquí veiem que en surt. Molt bé. De ben segur, actes que, que ajuden, com que el dilluns sigui festa local, sí. ajuden a que la festa, diguem això, sigui més participada, no?, la recuperació una mica de, del dilluns festa local, com s'havia fet abans, també ha estat un d'aquests objectius, no? Sí, de fet, la, la, el, el tema que ha tingut sempre Gironella durant molts anys el dilluns de Carnestoltes era el festiu local. També eren uns anys en els quals el Carnestoltes de Gironella tenia una potència importantíssima dintre del Berguedà i començàvem igual un dijous i acabàvem un dimecres amb activitats cada dia eh, i la gent hi doncs, ja estava molt involucrada. Uh -huh amb el temps perdut, doncs, es va perdre potser una miqueta doncs, la, la participació en el Carnestoltes i havia, es havia anat canviant la d'aquesta festa local. Enguany vam dir, el Carnestoltes l'any passat vam aconseguir consolidar novament algun dels actes que havien tingut èxit, intentem seguir-hi apostant en aquesta línia i el fet que el dilluns sigui festiu esperem que serveixi per consolidar aquesta, aquesta línia i per tant doncs, que ens, ens permeti una bona participació en tots els actes que hem, que hem programat. Molt bé. Heu parlat de l'associació de comerciants. Eh, uh, les entitats, diguem, qui col·labora, part de l'organització, diguem, uh, de l'Ajuntament, però qui col·labora, qui participa també perquè, per fer una bona festa? Aquí hi ha diferents, diferents uh, grups. No? Hi ha un grup de persones de tipus individual que no estan associats però que són els que ens donen doncs, vida a la perla, als seus amics, a la tocada del bolet, als capgrossos, els que acompanyen tot el seguici de la Perla, etcètera, etcètera. És a dir, hi ha una sèrie de gent que viu el Carnestoltes amb il·lusió, mm -hmm. que, que li agrada molt i, i, i participa cada any des del primer fins a l'últim dia. De fet, ja fa uns quants dies que estan assajant les diferents coses que ens volen presentar. No? Hi ha les entitats, que en aquest cas bàsicament és l'Associació de Comerciants i també Gerondella, que ens col·laboren en actes concrets. Però també hi ha una implicació que segurament no es veu directament, però que sí indirectament, que són sobretot a través de les escoles i de les ampes de les escoles. Des de fa uns anys, doncs, la seva implicació, tant amb la rua del divendres infantil, que potser és més a nivell de centre, però sobretot que també acabin participant en la rua del dissabte, que és més la general, doncs, permet doncs, que totes les ampes de les escoles hi siguin presents, entitats veïnals també fan la seva, la seva comparsa o la seva corrossa i d'una manera o altra el teixit associatiu s'hi doncs, va implicant. La Gerondella també, l'associació de la gent gran, eh, no només amb el dijous llarder, sinó també amb el ball del, del divendres a la tarda. Jo crec que potser no tenen una implicació directa en el sentit d'organitzar conjuntament amb l'Ajuntament el Carnestoltes, però sí que la tenen indirecta, que és igual d'important que la... Que la, que la directa. No? L'Ajuntament pot, en aquest cas, doncs, amb alguns col·laboradors tirant davant el Carnestoltes, ojalà hi haguessin més entitats que ens donessin un cop de mà i que, que també portessin el seu, el seu relleu en la pròpia organització del carnes Soltes, però considerem igualment important que participin en els actes, que també si s'organitza però no hi ha participació, Clar. la cosa també aniria una miqueta fluixa, no? I per tant estem contents que vulguin participar. Eh, satisfets d'aquesta participació? Ens comentava aquestes 300 persones, per exemple, del, del ball de dissabte sí. a la nit de l'any passat, que, que va ser una, una excel·lent entrada. Sí. Eh, estàs satisfet de, de la gent del municipi, de pobles veïns que que participen a la festa. Sí, nosaltres estem molt contents. Ja us dic, el, el, el ball de l'any passat no, no, no teníem xifres marcades de, del que volíem o que, el que creuríem que seria una bona, una bona afluència de gent, però 300 persones, tenint en compte que cap al voltant del nostre municipi hi ha carnes soltes potents també i que poden tenir tendència a tibar, a tibar ciutadans, doncs home, estem contents, no? Però també de la rua. L'any passat varen ser 19 carrosses i comparses que van participar, que és, que és important. estem parlant que les comparses com a mínim, com a mínim acaben tenint entre, entre 10, 25, 30 persones, per tant era un bon gruix de gent que estaven pel carrer de Gironella, desafiant el fred, que crec que malauradament aquest any serà un carnesolta fred, però desafiant-lo, diguéssim, i participant-hi. Nosaltres estem, estem contents, estem satisfets, i malgrat la competència que un any més hi haurà, no, no només al Berguedà, sinó en aquest cas hi ha algun carnesolta potent al Bages també, confiem que la gent respongui un any més amb el amb l'oferta que hem fet des de Gironella. Molt bé. I no sé si l'alcalde també es disfressa aquells dies o hi participa, participa segur, no? Hi participa i segurament eh, alguna cosa es disfressarà sí? el dissabte. No ens dirà de què. No, direm a... de què, no direm de què. Intentarem que sigui dintre de l'eix temàtica que, hem, hem organitzat aquest any, però no, el, que exacte no, no el desvetllarem encara. Molt bé. Aprofitant que el, que el tenim aquí a la conversa, alcalde, eh, bé, com, com ha començat a ell aquest 2015 i una mica doncs, com, com veu aquest any? Bé, el, nosaltres eh, començo un 2015 com cada any, doncs, amb, amb ganes i il·lusió de tirar endavant projectes pels nostres ciutadans del municipi, projectes que alguns es van començar el 2014 i que a principi d'aquest 2015 veuran la llum i altres que en breu doncs, eh, es comentaran i es començaran a concretar i podran començar eh, a millorar o intentar millorar, si més no, des del nostre punt de vista el dia a dia dels, dels ciutadans del nostre municipi. Però sobretot també amb la confiança que aquest any 2015 també i acabi permetent eh, millorar les, les xifres a vegades dolentes a nivell d'atur i de situació econòmica de moltes de les famílies, que a poc a poc vagi millorant a Gironella, però també a la resta de la comarca del Berguedà i del país en general, òbviament, però sí en aquest territori concret que és Gironella i el Berguedà i que d'aquí un any puguem dir que les coses han millorat, més, menys persones estan a l'atur, més gent doncs, eh, té feina i per tant té una millor situació econòmica i laboral, per tant bé, esperem, amb esperança, un any 2015 amb esperança de que, de que vagi millor. Molt bé, doncs uh, l'emplacem d'aquí a una setmana, si li sembla, a parlar-ne aquí a la conversa i a, i a fer una mica de, de radiografia del que, del que vindrà, que crec que doncs, això hi haurà coses interessants... Uh, vostè ens ho explicarà. I tant eh? que sí. Uh, obert, sempre que ho cregueu oportú, a uh, venir a col·laborar amb Televisió del Berguedà per poder fer arribar, com deia, el que tenim entre mans, el que tenim ja eh, pensat i que, bé, poder-ho conversar, diguéssim, en, el, en aquesta conversa. Molt bé. Doncs eh, al senyor David Font li agraïm que hagi vingut a la conversa a parlar del Carnestoltes. Eh, més endavant, com dèiem, doncs, parlarem de, de més qüestions de Gironella, farem això, una, una mica de visió d'aquest 2015. Que vagi molt bé el Carnestoltes i que també el disfruti. Moltes gràcies. Així, eh? així ho intentarem fer. -ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I a vostès els diem el mateix, que gaudeixin del Garnestoltes, que el disfrutin, que participin dels actes, que es disfressin i que passin una bona setmana. Els esperem de nou aquí a la conversa a Televisió del Berguedà. Gràcies per la seva atenció. Que vagi bé. Adéu-siau.